Ahir a la tarda la nostra policia local va fer una operació de vigilància, que és habitual a tots els barris, i vam detenir una persona que feia tràfic d'estupefaents a la nostra ciutat. Va ser una actuació que va fer la unitat canina de la nostra ciutat, que està composada actualment per 4 gossos i pels seus agents, i va permetre detenir aquesta persona. Es va incautar 330 grams de haixís i també moneda fraccionada. Això ens fa veure que era una persona que feia aquest tràfic a la nostra ciutat. Per tant, el que volem destacar és que hi ha hagut aquesta detenció i que no parem des de la nostra policia local de treballar a tots els barris a través de la policia de proximitat, de les patrulles i de la nostra unitat canina per fer una ciutat cada vegada més segura. En els últims mesos hem fet diverses actuacions i també estem treballant en properes que tractin aquesta problemàtica que tenim les ciutats metropolitanes i que sigui cada vegada més petita la nostra ciutat. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisió.